a personas de 80 y pico de años no necesitan ayuda, porque yo veo por la televisión aquellos señores con la libretita para apuntarlo y esto lo pasa muy mal. Troc que no tenim gent d'ajuda per banys, tota sa vida hem depositat allà nostre salt i avui has de fer hores de cor i de muntar, si no saps res de maquinetes, és que jo particularment no com molt prest i no sé res jo de maquinetes. I me n'he d'anar, pues, no sé, a cercar el meu fill, qualcú que m'ajudi, perquè no hi ha manera. I estic molt emprenyat amb això, crec que no hi ha dret, però ja sabran què se fan. Jo, si pogués, de luego me'n duria el poc que tinc a un altre puesto. El meu fill me treuen l'iPad i me treuen tota aquesta comèdia i m'arreglen el televisor. Jo estic desfassat. Jo ja estic, què te diria jo, caducat, com aquell que diu, per aquestes coses. Jo no estic ni a favor ni en contra. La tecnologia ha d'avançar i avança i tal. En aquest moment ens han ajudat encara. Ara més en banc no ho t'ho puc dir. Jo vaig en el banc, en el caixer, tret dos vegades i ja està. Perquè anem i en el metge vaig amb la meva targeta. Jo no he tingut, ara ja he tingut el Covid, però ja fa un parell de setmanes. Normal. Jo vaig anar en el meu PAC, en el carrer del Socor, i vaig dir, mira, tenc el coll, que no podia xerrar. Me varen fer la prova, té el Covid, ja està. 8 dies tancada, i punto. I la doctora me va telefonar després, com s'encuentra? Molt bé, ja està. Que no hi ha aquella comunicació del client en el banc, que antes anaves allà, doncs podies demanar cita, ara has d'estar dies que te donin cita per anar a parlar amb el banc. I en el metge, jo mateixa, fa 4 mesos que he demanat hora, i 27 de maig, però vaig demanar fa 3 o 4 mesos, privat, el metge privat. Jo vaig fer feina 25 anys a un banc i és totalment diferent, la qual considero que s'haurien de prendre mesures per arreglar aquest assumpte, perquè la gent d'una certa edat no té possibilitat de poder atendre les seves necessitats. Clar, nosaltres no ens ho han ensenyat, ho hem hagut d'aprendre ara, però hi ha molta de gent encara més major que nosaltres que tampoc ni domina els mòbils, ni pot fer transferències a un banc amb el mòbil i tot això. I crec que s'hauria de tenir en compte perquè, a més, aquesta gent s'ho mereix perquè han aixecat el que nosaltres ara tenim. O sigui, que se li hauria de reconèixer això. Per sort, els meus pares no han tingut mai problemes, ma mare és molt més digital que jo i mon pare també li va bé, diríem. Jo crec que la gent també hauria de ser conscienciable i dir, bueno, pues no me donar una mà a aquesta gent, perquè ja han fet el que han pogut fer quan era el seu temps i ara, pues, han de ser. Però ja ho veurem.